passar, per aquí. Bueno, això amb un coll de per 4 és una passada. Ja. Bueno, pots continuar fotent una mica de canya, no? Abans que s'acabi la bateria. El damo està molt més refrescant, eh? Que més no porto el cinturó, tio. Posa-te. Està posat? Vale. No, ja està posat. Ah, ja està posat. Ah, vale, està posat. Vinga, som-hi. La carretera, ¿no? Sí, la carretera que no va ni tan lejos. No, pero ya ves un coche, ¿no? Venga, Jordi. És el Dakar, tio. Ah! Cap allà, no? Era per aquí on te vam agafar el tram de l'AVE? No. On era que No, però allà em sembla que acaba, allà baix, no hi ha res més, On és que vam agafar el tram de Sí, l'AVE? és un trompo aquí. I gira, que són 80 graus. Mira, aquí. Vinga. Però on anem a buscar? Anem a agafar la nacional? No, anem a buscar aquest camí, no? D'aquí de la dreta. No, agafa l'AVE, tio. Això, aquest camí de la dreta. És per aquí, per agafar l'AVE? Clar, tornar aquí. Ole!
Fort. Sí, desmunta perquè s'ha quedat enganxat ell ara,